que sabem que les cèl·lules tumorals es divideixen molt, podem intentar dissenyar molècules, fàrmacs, que només vagin a parar en aquelles proteïnes, que en aquest cas són dianes, que són essencials perquè el càncer es desenvolupi. La diana terapèutica és, com he dit abans, una proteïna o DNA. Si inhibim aquesta proteïna, tindrà un efecte terapèutic. És a dir, en aquest cas, eliminar les cèl·lules tumorals, les cèl·lules malignes. El que intentem fer nosaltres és saber com aquestes petites molècules, aquests fàrmacs o possibles candidats a ser fàrmacs, interaccionen amb les proteïnes o amb el DNA. Podem redissenyar el fàrmac o trobar de nous que s'adaptin molt bé al forat on van a parar. Però per dissenyar-les necessitem saber com és el pany. Perquè entri una clau dins del pany, hem de saber com és el pany. Per fer això hi ha un procés una mica costós i llarg que consisteix en resoldre les estructures tridimensionals del DNA, les proteïnes i els fàrmacs. S'han de fer cristalls d'aquestes proteïnes perquè són tan petites que no es poden veure ni amb un microscopi. Necessites rajos X per mirar-ho, però els rajos X als nostres ulls no es poden veure. El que necessites és un experiment de difracció. Una vegada tenim els cristalls, que es fiquen aquí a la punta d'aquesta tija, i això es fica en l'aparell de raigs X. I després es bombardegen amb rajos X, es fiquen aquí, es bombardegen amb un feix molt prim de raigs X i recollim el que se'n diu el diagrama de difracció en aquest detector. Això és el que recull, això és la difracció d'aquest cristall, que són tot de puntets o taques, però tant la posició com la intensitat de cada taca està relacionat amb l'estructura atòmica que té la proteïna dins del cristall. I per tant, a partir d'aquí es pot reconstruir l'estructura tridimensional de la proteïna, que és la nostra diana anticàncer.